Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. Me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. 10.000 veces que lo tiren, 10.000 veces que lo haremos, 10.000 veces que lo tiren, 10.000 veces que lo haremos. Aquí estamos las mujeres, aquí estamos compañeros. Aquí estamos las mujeres, aquí estamos compañeros. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Llibertat, igualtat, sexualitat, ocupació de l'Ajuntament, ocupació de l'Ajuntament, ocupació. Gent de Reus, tots els que esteu aquí sentats, dieu-me, quin govern ara governa aquesta ciutat? Quin partit? Vostè? No m'ho crec. Quin partit governa aquesta ciutat? Ningú m'ho sap dir? Convergència? I fa molt de temps? Unió. Molt de temps? Quants anys? 4? Doncs sí, ha arribat en el moment oportú. Sí. Doncs ara, a les barricades. A les barricades, por el triunfo de la Confederación. Que no canteu. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. Bona tarda, Reus. Aquesta tarda he vingut, més bé, he sortit darrere de la contraportada de la revista número 9 d'aquest col·lectiu per donar veu als camarades de la bandera Arc-Iris. Ui, he dit Arc-Iris? Toni, he dit Arc-Iris? Oi, això em recorda una cançó preciosa. Toca, camarada lliure de moviments. Toca, toca. Oh. Aquesta cançó, camarada. Què? Que m'apropi. Digue. Tens tota la rama. I on està? Aquí? Ah, està.
Disculpeu-me, Disculpeu-me, però és que m'agrada tant cantar, que allà on vaig m'acompanyen les cançons de batalla i altres que he anat recopilant en el meu cançoner propi. I és clar, sempre m'oblido de la meva missió, la missió que avui m'ha portat aquí a Reus, per donar veu al col·lectiu H2O. Ui! Toni, i dic H2O? Sí? H2O? Això em recorda una bonica cançó, una cançó protesta del moviment Escolta, que és fantàstica per aquest moment, però m'heu d'ajudar. Ara és com si estiguéssim en un foc de camp i Perdona, la que està embobada amb la nena. A partir d'aquí, cap on està el fotògraf, d'aquí cap aquí, com estem de cantar? Bé. Així. Doncs m'heu d'ajudar perquè és molt fàcil. Heu de fer una mica més afinat, Vale. I ara anem de la nena que està aquí amb el nen petit fins allà i tot aquest sector d'aquí, i m'heu d'ajudar a fer H2O. Tornem-hi. H2O. Vale. Quan us doni l'entrada, companys i companyes, cantarem la cançó Escolta, protesta per excel·lència. Comencem. Sí? Una balena dins del mar cercava aigua per nedar. Una balena dins del mar cercava aigua per nedar. El primer que ella va trobar van ser residus nuclears. El primer que ella va trobar van ser residus nuclears. Molt bé, companys i companyes, camarades. Molt bé. Però és que, disculpeu, és que m'agrada tant cantar que em distret. Però no patiu, No patiu, que us llegiré el manifest. Camarada, preparat? Tens tota la raó, company lliure de moviments. Ara llegirem. Toca, company. Manifest del col·lectiu H2O amb motiu del Dia de l'Orgull LGTB. Un moment, atura't, company lliure de moviments. Atura't. LGTB. Definició del diccionari de la Reial Acadèmia. Perquè tothom ha de saber el que vol dir. LGTB, col·lectiu social format per lesbianes, gais, transgèneres i bisexuals. Per uns ajuntaments actius contra l'homofòbia. Amb motiu del proper 28 de juny, Dia Internacional de l'Orgull LGTB, el col·lectiu H2O, un any més, alcen la seva veu per reivindicar els drets i les llibertats de lesbianes, gais, intersexuals i homes i dones transsexuals. Transsexual. Definició de la Reial Acadèmia dels Diccionaris. Dona nascuda en un cos d'home, home nascut en un cos de dona. En primer lloc, volem felicitar-nos perquè ara fa 10 anys es va aprovar el matrimoni entre persones del mateix sexe a tot l'Estat. I
I la tardor de l'any passat, el Parlament de Catalunya va votar la llei contra l'homofòbia, que esperem que s'implementi de manera ràpida i eficaç. Però com que amb les lleis mai no hi ha prou, demanem a les veïnes i els veïns de Reus, Tarragona i tots els pobles i ciutats del camp que entre totes avancin per canviar aquesta societat patriarcal i heterocentrada i entenguem que la diversitat de gèneres és una gran riquesa per a qualsevol societat que és i vol ser plural. I fem una crida concreta a tots els ajuntaments del camp, constituïts després de les eleccions del passat mes de maig, per tal de que desenvolupin plans per promoure i garantir els drets de les persones LGTB. En aquesta línia, demanem als nostres representants públics 7 coses molt concretes. Es troba aquí, enmig de la gent, algun regidor o regidora, encara que sigui de l'oposició? A vostè, I de l'oposició no ha vingut ningú? A vostè, Doncs obriu bé les orelles, perquè aquestes 7 demandes s'han de complir aquesta legislatura. Molt bé. Si és per nosaltres. 1. Que es creïn protocols perquè a tots els àmbits de l'administració local es tracti amb degut respecte a les persones LGTB. 2. Que s'impulsin i es desenvolupin programes educatius a les escoles per tal de que els nostres joves entenguin com un valor el respecte a la diversitat, alhora que se'ls instrueixi sense tabús per tal de que sàpiguen prevenir totes les malalties de transmissió sexual. Malalties de transmissió sexual. Per un preservatiu. Malalties de transmissió sexual. Digue'm una malaltia de transmissió sexual. Passa palabra. Digue'm una malaltia de transmissió sexual. VIH-Sida. Molt bé, molt aplicada ella. Digui'm vostè una malaltia de transmissió sexual. Gonorrea, ha guanyat un preservatiu. Digui'm vostè una malaltia de transmissió sexual. Enfermetats venèries. Me'n vaig allà perquè no us penseu que aquí no, està allà també. Infeccions. Digui'm vostè una malaltia de transmissió sexual. Sífilis. Ui, que lleig aquesta. Digui'm vostè una malaltia de transmissió sexual. Ui, la sarna, mare meva. Això no ho tenen els gossos? A veure, per aquí. Digui'm vostè una malaltia de transmissió sexual. Hepatitis. També m'ho lletja, Vale, doncs heu guanyat el concurs. Continuem amb el manifest. S'havien quedat a la segona. Toca, company. Tercera, que s'impulsin tallers i xerrades als centres cívics i a tots els espais públics dedicats a mostrar el valor de la diversitat sexual i afectiva. Quarta, que es formin a les policies municipals per tal que gestionin en garanties qualsevol denúncia per atacs d'homofòbia o transfòbia. Transfòbia. Aversió, discriminació, perjudici, odi contra els homes i dones transsexuals. Cinquena, que es posin en marxa campanyes informatives des dels mateixos ajuntaments per tal de promoure el respecte vers la diversitat sexual i les identitats de gènere no normatives.
Sisena, tots aquells ajuntaments que encara no ho han fet, aprovin mocions als plens que declarin a cada municipi respectuós amb la diversitat sexual i actiu contra l'homofòbia i la transfòbia. Setena i última. Finalment, des d'Actos-O demanem de manera vehement que com a mostra de visibilització de la realitat LGTB, tots els dies 28 de juny, els ajuntaments pengin al seu balcó principal la bandera de l'Arc de Sant Martí, símbol universal de les llibertats i dels drets de les persones LGTB. I jo afegeixo: llibertat, sexualitat, igualtat. Piqueu, piqueu, i crideu fort. Llibertat, igualtat, sexualitat, llibertat, igualtat, sexualitat. Companys, companyes, això ja ha arribat al seu fi. M'esperen en uns altres fronts per lluitar contra la falta de respecte i la falta de llibertat. Però no patiu, no patiu. Si algun dia em necessiteu per qualsevol cosa, per llegir el vostre manifest, per lluitar pels vostres drets, per sortir al balcó de l'Ajuntament, com deia el Miquel, i desplegar la bandera gay, aquí em teniu. Només cal que em xiuleu. Sabeu xiular? Aquesta noia sí. Tu seràs l'encarregada, però perquè la resta aneu fent i aneu practicant, em recordo d'una cançó, d'uns dibuixos animats, que ensenyaven molt bé a xiular. I deia: sílvame, tú sílvame, si te encuentras en peligro, sílvame, tú sílvame, y ya voy. Pon la boca así como si fueras a beber. Camarades, company, per acabar, tots hem de cantar el cant a la llibertat. Perquè totes les llibertats de totes les persones, de qualsevol raça, de qualsevol gènere, de qualsevol elecció sexual, siguin lliures per sempre. Visca la República! Visca l'elecció sexual! Visca la República! Visca l'elecció sexual! Bueno, vull donar les gràcies a la Carme González i al Toni Llor, ho han fet estupendament.
un altre aplaudiment, no? I ben fort, que s'ho mereixen. I ara per acabar farem la foto de família aquí dalt, o sigui, tots, menys 2 o 3 que es quedin a baix fent fotos, els altres que vagin pujant. Si no, els cridaré pel nom.